Bona nit. Les declaracions del conseller Reñé, on anunciava que la línia d'alta tensió passaria per l'Empordà, no han deixat indiferent els ajuntaments afectats. Aquest matí, una desena d'aquests ajuntaments s'han reunit al Silma de Girona i han constituït una associació de municipis per lluitar contra la línia de molt alta tensió. A més, s'han decidit buscar les millors solucions si la línia, com tot apunta, acaba passant finalment paral·lel al TGV. 11 municipis gironins han constituït aquest matí l'AMAT, una associació en contra de la línia d'alta tensió. Els representants que s'han reunit aquest matí a Girona han criticat les paraules d'ahir del conseller Reñé, en què ja es donava per fet que la línia passaria per l'Empordà. Els alcaldes troben que és preocupant que el conseller es defineixi abans de que acabi el període d'exposició pública del Pla d'Energies de Catalunya. Segons els portaveus de l'AMAT, el mateix govern s'està contradient mirant de veure quina zona s'enfada més o fa més pressió. Els alcaldes demanen que en cas que sigui inevitable que la línia passi per l'Empordà, ho faci de la forma ambientalment menys perjudicable. El que demanem, i potser no s'ha dit, és que si té que passar per qualsevol territori es pugui passar soterrat. Perquè el que no estem d'acord és que es pugui soterrar les línies aquestes en les zones metropolitanes de Barcelona i les àrees urbanes i en canvi no es tingui en compte el paisatge que tenim a l'interior de les nostres comarques. L'AMAT farà arribar a tots els municipis les seves propostes i estatuts perquè tots aquells que s'hi avinguin o s'hi vulguin solidaritzar s'hi adhereixin. L'objectiu principal de l'associació és el rebuig en contra de la línia de molt alta tensió perquè no s'ha demostrat que respongui a la necessitat del territori. L'associació AMAT, que és el nom que hem donat d'aquesta associació de municipis, que estem en contra de la molt alta tensió, diu clarament que els seus estatuts que rebutja les línies de molt alta tensió quan no se n'ha demostrat exhaustivament la seva necessitat. Ni s'ha promogut ni facilitat un debat ampli, transparent ni pluridisciplinar. Els membres fundadors d'aquesta associació són els ajuntaments de Vilafant, Palol de Revardit, Vilademuls, Sant Hilari Sacalm, Aiguaviva, Agullana, Borrassà, Bàscara, Riudellots de la Selva, Sant Gregori i Ordis. De totes maneres, es preveu que se n'hi afegeixin de nous en l'Assemblea General que es farà al setembre.